Hola, flashbackeros del Va Parir. Ja comença la calor i ja ens veiem a venir que ensenyarem les carns i volem perdre una mica de pes. Doncs avui, 5 tips per aconseguir-ho. El primer tip no té res a veure amb l'alimentació, però és vital perquè pugueu perdre pes. I és moure's, moure's i moure's. L'activitat física és un dels condicionants indispensable per poder perdre pes. Tip número 3. El tercer és començar tots els àpats grans, així el sopar i el dinar, amb una bona amanida, perquè les amanides tenen molt de contingut en fibres, són molt baixes en calories i tenen molts nutrients, micronutrients, vitamines i minerals, que t'ajudarà a saciar-te abans de no començar un altre plat que és més calòric, com per exemple la pasta, les carns, els peixos, etc. El 4. El quart consell és que en lloc de menjar amb un plat gran, ho facis amb un petit i veuràs que redueixes molt les quantitats i que potser amb menys menjar també en tens prou. I el cinquè i l'últim. El cinquè té a veure amb aquestes dues preciositats d'aquí que ens encanta picotejar, ja no només d'aperitius, sinó mentre estem preparant el sopar o el dinar a casa. I picotejar és la principal causa d'augment de pes, així que si necessites perdre'n, oblida't d'aquests picotejos. I ja n'he dit 5, però n'afegeix un que ve de regal. Si et vols aprimar, vés-te'n a un dietista, que els dietistes també ens hem de guanyar la vida, nens! Apa, flashbackeros, ens veiem d'aquí 15 dies. Molta sort amb l'operació biquini. Adeu!